Aquí tenim la imatge de la Mare de Déu del Carrer, que es troba al carrer Enric Granados de Salt, a la façana de l'església de Sant Jaume de Salt, que està al veïnat de Salt. Salt té dues esglésies, té la parròquia de Sant Cugat i la parròquia de Sant Jaume. A Sant Cugat hi vam estar ara fa uns dies, a Sant Jaume hi estem avui. Bé, i avui me serveix per recomanar-vos des de festes i tradicions catalanes la festa de Sant Roc. Sant Roc era un sant francès, com molt bé sabeu, que va estar infectat de la pesta. Per què? Perquè es dedicava a curar malalts de la pesta. Ja sabeu que a Montpellier és molt famós tot un centre sanitari que es dedica a curar malalties. Ja fa segles i segles Sant Roc es dedicava a curar els apestats de pesta, els malalts de pesta. I llavors va quedar infectat i va haver de retirar-se al bosc. Què va passar? Que tenia un animalet molt maco, el gos. El gos li portava cada dia un panet dels millors, de la millor fleca de Montpellier, li portava expressament al bosc. I li curava la ferida que tenia a la cama. A la cama tenia una ferida, li llepava la ferida i es va curar. I per això Sant Roc té com a patró, és el patró dels infectats, dels que pateixen malalties infeccioses, i el gos de Sant Roc és el patró de tots els gossos. Festes i tradicions catalanes del segell L'Arca de Red Book Ediciones.